Però és que m'heu d'entendre. A mi només em queda un any per jubilar-me. Al final m'explicó que les iban a quitar la casa i que no tenia ni para comprar comida. Som als cinemes Gran Via de l'Hospitalet i acabem de sortir de l'estrena de L'Abraçada, un curtmetratge que posa el dit en la llaga amb un problema que tenim a Barcelona i que és un problema que podem extrapolar a qualsevol racó del món i a qualsevol ciutat o petita població, i és el comerç local, la supervivència del comerç local, que ha estat la protagonista d'aquest tema que ha escollit pel José Luis López. Moltíssimes gràcies. Explica'ns i presenta'ns tu mateix L'Abraçada. Bueno, L'Abraçada és un projecte, penso, molt maco, que va sorgir d'una conversa. Va sorgir d'una conversa amb una companya, amb un grup empresarial, i resulta que aquesta companya era presidenta d'una associació de comerç, i jo porto molts anys seguint tota la problemàtica que pateix el comerç, sobretot el comerç de proximitat. I li vaig dir, escolta'm, voleu que fem un curtmetratge però que sigui o que estigui a les antípodes del que estem acostumats a veure? I em diu, ei, què vols dir amb això? Li vaig explicar i diu, ostres, això és molt maco. Dic, doncs, prepararé un guió i parlarem de veritats. Perquè jo, d'alguna manera, estic fart de veure contes de fades que tenen un final feliç, però aquest final feliç jo no el veig per enlloc. I més ara que estem patint aquesta pandèmia sanitària, no? Arran d'aquesta conversa vam escriure un guió conjuntament amb l'Alejandro López, i aquest guió el que vol és traslladar una reunió de comerciants perquè la gent de carrer pugui veure de què es parla en aquestes reunions. I no es parla tant de vendre producte, sinó que es parla de vivències molt, molt humanes, molt d'éssers humans, no? De la vinculació que manté el comerç, el petit comerç, amb la seva ciutadania, amb els veïns, que van molt més enllà de vendre un producte, que aquest és realment el valor diferencial, perquè la reflexió a la qual arribem és què faríem en una ciutat sense comerç? Seria molt trista. D'aquí sorgeix l'Abraçada, i és un viatge a través d'una anècdota fent servir una reunió d'un grup d'ajuda mútua d'un grup de comerciants en els Nadals del 2021. Per què aquest títol, L'Abraçada? Un títol molt contundent. Per què es diu L'Abraçada? Perquè, bueno, dins d'aquesta reunió es parla molt d'aquesta vinculació, no? I L'Abraçada crec que és una d'aquelles cosetes que ens uneix com a éssers humans, no? Necessitem, i ara ho estem visquent de primera mà, necessitem abraçar els éssers estimats i no podem fer-ho. I realment estem prenent consciència de quant necessari és això, no? Per tant, diríem que L'Abraçada és la que hem de fer tots nosaltres, els compradors, al comerç local, no? Abraçar a tot aquell repertori de botigues que continuen i mantenen viu el barri, no? Sí, hem d'estar al costat del comerç, perquè d'alguna manera els petits gestos que fem a diari sempre tenen una repercussió. I tenen una repercussió en l'entorn més proper, perquè en un món molt globalitzat, si no cuidem el que tenim a casa nostra, què estem fent? I avui, que és el Dia Universal dels Drets Humans, una de les màximes de la sostenibilitat és aquesta. Hem de parar i tenir cura d'allò que tenim més a prop. Per preparar el guió, imagino que l'opinió, l'experiència, les emocions dels botiguers, d'alguns dels botiguers amb els que heu pogut parlar, ha estat importantíssim. Sí, sí, sí. De fet, bueno, com jo et deia, jo porto ja molts anys tractant amb botiguers, i ara vam tenir algunes xerrades perquè ens expliquessin les seves problemàtiques.
però te n'adones que les seves problemàtiques no s'allunyen tant de les problemàtiques que pot tenir qualsevol família, perquè al final una ciutat no deixa de ser una família i aquell equilibri que ha d'existir dins d'una família és el fruit de tenir cura un dels altres. En la pel·lícula, en el curtmetratge, veiem també una contraposició molt interessant, i és que d'una banda cada vegada comprem més per internet, ho fem tot molt online, però per una altra banda cada vegada valorem més aquell tracte que és un tracte molt personalitzat, que és un tracte molt carinyós, molt de tu a tu, no? Volem les dues coses, això és possible? És un model i un format viable, penseu? Jo penso que sí, o sigui, no hem de desestimar, o sigui, la tecnologia és la que és, avança i això no ho para ningú. I està molt bé que avanci la tecnologia, però hem de recuperar tradicions i hem de recuperar sentiments i lligams que crec que no s'han de perdre. I jo penso que el jovent ja està en aquesta tasca, perquè estem veient, i ara precisament amb la pandèmia, que hi ha una part de població que ja s'està plantejant de tornar al camp, de tornar al poble, perquè estan veient que el nivell de vida és molt millor i la qualitat de vida també. O sigui, el teletreball està molt bé i ens permet poder treballar des de qualsevol punt del planeta. I la gent està valorant aquesta tornada al món rural. Aquí, amb totes les mesures de seguretat, s'ha fet aquesta estrena d'aquest curtmetratge. Hi havia molta expectació entre tot aquest grup de botiguers que d'una manera o d'una altra estaven vinculats a la pel·lícula, a alguna de les persones que hi participava, i hem pogut percebre l'emoció, no? Com tots aquests botiguers que estaven a la sala de cinema assistint a l'estrena s'han pogut emocionar i identificar amb una història molt curteta però molt intensa, no? Sí, clar, això... Jo crec que això s'aconsegueix quan treballes un projecte des del cor. Això en el món de les arts crec que és una màxima que sempre s'ha de complir. Si tu no sents allò que estàs fent, és impossible que tu transmetis res. Passa amb la música. Un cantant... Una coseta seria interpretar una cançó i una altra seria cantar-la des de dins i projectar el que tu estàs sentint. Llavors, no només en aquest projecte, en tots els projectes que d'alguna manera jo porto a terme, primerament necessito un procés d'introspecció i d'entrar dins del sentiment que s'ha de projectar. Llavors sí que aconsegueixes connectar amb l'audiència. Això està molt bé perquè el curtmetratge, L'abraçada, és molt curtet, se centra en els problemes del comerç local i aconsegueixes en pocs minuts que tots ens emocionem i que a tots ens arribi aquest missatge, no? Que trobo que és el gran missatge de L'abraçada, no? Un missatge final. Quin diries que és per tu, aquest missatge? El missatge de L'abraçada és que hi ha d'haver, necessàriament hi ha d'haver un canvi. I al final veiem que hi ha un canvi. I aquest canvi és el que de manera diària i amb els nostres actes quotidians és el que hem de buscar. Perquè els grans canvis són el fruit de petites accions i tots som responsables de que aquest canvi sigui possible. Els botiguers i també els clients, tots hem de fer un canvi, una pel·lícula, un curtmetratge que ens fa reflexionar sobre el comerç local, la importància de tots aquests botiguers que mantenen vius els barris i que per ells també doncs, és evidentment la via de negoci i fins i tot un negoci o un projecte familiar heredat d'altres generacions. No? Moltíssimes gràcies per L'abraçada, avui hem pogut estar a l'estrena i hem pogut compartir amb els botiguers aquestes primeres impressions després de veure l'estrena d'aquest curtmetratge emocionant que, com us deia, doncs, recalca i posa èmfasi en això, no? En que hem de fer canvis, que han de venir altres models, però que el comerç local paga la pena i hem de cuidar-lo i hem de mimar-lo. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.